I per donar pas a aquest acte, requerim la presència al balcó de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna de l'Acord d'Honor de la Fallera Major. Eva Muñoz i Llorenç. Ana Muñoz i Llorenç. Lídia Grau i Borràs. Anna Brines Castelló. Maria Ciscar Pons. Anna Cabanagh. I com no, de la Fallera Major de Tavernes de la Valldigna, Cristina Martí i Martínez, acompanyada per l'alcalde de Tavernes i presidenta de la Federació de Falles, en Sergi González i Frasquet, i la regidora de Cultura i Festes, Naencar Mifsud i Estruig. Donem la paraula, en primer lloc, al nostre alcalde i president nat, Sergi González i Frasquet, i seguidament a la nostra Fallera Major. Falleres i fallers, veïns i veïnes de Tavernes, per fi ha arribat el dia. Avui, la nostra Fallera Major de Tavernes pronunciarà la crida que tant de temps portàvem esperant, amb unes paraules que ressonaran més fort que mai en la plaça i a l'interior de cada faller i cada fallera. Amb la crida tornem a encendre la flama de la festa fallera, després de 2 anys difícils de pandèmia, en els quals el col·lectiu faller heu estat a l'altura de les circumstàncies, aportant el vostre granet d'arena en els pitjors moments. Moltes gràcies per estar i seguir treballant amb il·lusió davant aquestes adversitats. Els somnis de les falleres majors, dels presidents, de les 6 comissions i de tot el poble de Tavernes segueixen intactes. Ha arribat l'hora de tornar a gaudir al màxim de cada instant de les falles, d'eixir al carrer per a contemplar els monuments, de ballar, cantar i riure als casals. Per això anime a tot el poble a participar amb germanor, responsabilitat i respecte en tots els actes programats per les comissions falleres i per la Federació de Falles Junta Local Fallera, des d'avui fins al 19 de març. Per últim, m'agradaria tindre un record molt especial per a les falleres i fallers que malauradament ens han deixat en estos 2 anys de pandèmia i que enguany estaran des de la distància molt presents en cada acte. Un fort aplaudiment per a tots ells i per a totes elles. Entre totes i tots farem que aquestes falles 2022 siguen inoblidables i seguirem fent història com a poble per a renaixer de les cendres més units que mai. Sense més, done pas a la verdadera protagonista del dia d'avui, a la verdadera protagonista de la crida, a la Fallera Major de Tavernes 2022, Cristina Martí i Martínez. Moltes gràcies i que visquen les falles de Tavernes.
Fallers i falleres, fallers i falleres, poble de Tavernes, bon dia. Avui és un dia molt important per a la meva cort i per a mi, perquè avui tinc el privilegi de dirigir-me a tots vosaltres des del balcó de l'Ajuntament de la nostra ciutat per a donar l'inici a la festa més important de la nostra terra, en un dels actes que m'he somiat com a fallera major, la crida. I ho fem així, a la plaça Major, amb les 6 comissions de tavernes de la Valldigna. Així començava la crida ara fa 2 anys. Vaig fer des d'aquest mateix lloc. En aquesta ocasió celebràvem l'arribada de les falles més esperades de les nostres vides. Unes falles que pocs dies després van ser suspeses per una pandèmia que va arribar per a colpejar de manera cruel les nostres ànimes i va fer que el món es parara durant un temps. Avui ens reunim tots ací, 2 anys després, i ho fem per a donar continuïtat a aquelles falles que no van poder tindre el final que tots havíem desitjat. I ho fem sabent que no estarem tots els que en aquell moment estàvem, sabent que la pandèmia s'han portat fallers i falleres que avui estem trobant a faltar i que aquestes falles que avui comencen seran recordats de la manera que ells i elles es mereixen en la celebració de la nostra festa. Falleres, fallers, el meu cor avui tremola d'emoció a tornar a sentir la música de les xarangues, d'escoltar la melodia de la dolçaina i els tabalets, de veure com la plaça s'engalana amb els colors dels vostres vestits, d'olorar l'aroma dels primers coets i de poder dir que les falles han tornat. I com a fallera major de Tavernes, avui sent l'orgull de saber que el cop de la pandèmia ens va donar que la pandèmia ens va donar ho ha fet més que fer-nos sentir més ganes de celebrar la millor festa del món. Poble de Tavernes, tan sols queden uns dies per a poder veure les falles plantades al carrer. Unes falles que han estat esperant-nos impacients per lluir com mai ho han fet. Gaudiu de cada acte, de cada moment, de cada instant i que el poble de Tavernes i el món sencer sàpiguen que hem tornat. Disfruteu de l'enginy de les nostres artistes, del color dels nostres pintors, de les melodies dels nostres pirotècnics, dels compassos dels nostres músics, de la indumentària més pura i rica, en definitiva, de tot allò que es defineix i es caracteritza. Tots junts obrim les nostres ànimes perquè la festa que tots els salles portem dins isca amb més força que mai. Valencians i valencianes, ara més que mai hem demostrat que res ni ningú pot fer ombra a la nostra llengua, la nostra tradició i la nostra festa fallera. No puc oblidar-me de vosaltres, xiquets i xiquetes, fallerets i falleretes, present i futur de la nostra festa. Vosaltres sou els que pitjor ho heu passat i per això m'agradaria que eixiu al carrer, que somreieu davant de cada ninot, observeu cada monument i obriu la vostra ment a una festa màgica, plena d'alegria, emoció, germanor i tradició. Comissions falleres, alceu les vostres veus en este dia somiat, perquè sou vosaltres els que heu lluitat perquè les nostres arrels continuen vives. El meu primer desig és, en el nom del món faller, donar les gràcies a tots aquells que s'heu esforçat perquè la nostra festa fallera lluïsca com mai ho ha fet. Falleres i fallers, poble de Tavernes, ha arribat el moment.
Ajunteu els vostres cors i ajudeu-me a cridar perquè ens senta el món sencer que ja estem en falles! I perquè siga complit pels fallers i falleres de la nostra ciutat tot allò que ací està escrit, demane que el pregó siga signat pels presidents i fallers majors de les 6 comissions de tavernes i per mi mateix. Donant fe de l'acord, signem aquest pregó avui, 13 de febrer del 2022. Ara sí, fallers i falleres de la falla, Falla Portal de Valldigna. Falla Cambro. Falla La Via. Falla La Dula. Falla Passet. Falla Prado. alceu els vostres estandards al cel de la vall i ajunteu les vostres veus perquè arribe a tots els racons del món i crideu amb mi: visca Tavernes! Visca València! I que visquen les falles!